Res, com us deia, aquesta taula rodona s'emmarca dins l'exposició que espero que qui no l'hagi vist trobi una estoneta per anar-la a veure. Aquesta exposició commemora el centenari de l'editorial Joventut, però també és una celebració de la il·lustració, d'aquesta forma artística destinada a la infància que ens ofereix tanta varietat i tanta riquesa estilística i artística i que per això penso que és un element clau en la formació estètica dels nostres infants, de la seva cultura visual, del seu imaginari i de la seva identitat. I per parlar-ne no podíem tenir millors companys que dos il·lustradors que han treballat per Joventut, però ho han fet en dues èpoques molt diferents, en dos contextos històrics i culturals i socials molt diferents, i penso que serà molt interessant la seva aportació. L'Elodie, des de la mirada de l'editorial, és a dir, tenim tres perspectives possibles, la dels creadors, la de l'editor i la de l'investigador i especialista, amb la Teresa Duran. I ara, si em permeteu, els presentaré breument, intentaré, però ho llegiré. Ja m'han passat prou accidents aquesta tarda. L'Eulàlia Saviola estudia art a Barcelona, a l'Escola Eina, però també es llicencia en magisteri. I el més interessant és que l'Eulàlia va col·laborar en la creació i fundació de l'Associació Professional d'Il·lustradors de Catalunya, la PIC, i per tant penso que ens podrà explicar coses molt interessants d'aquell moment. Ha il·lustrat un centenar de llibres infantils i juvenils i de poesia, cartells, portades, premsa. Ha fet un munt de coses, ha participat en diverses exposicions individuals i col·lectives, pels quals ha obtingut diversos premis, però el més interessant és que en un moment donat fa un gir a la seva vida, estudia filologia hebrea i, a més d'il·lustrar, es dedica a traduir de l'hebreu. Ho he dit bé? L'Albert Asensio estudia disseny a Tarragona i després a Barcelona, Eina, i més tard a Anglaterra. Ha treballat amb un munt d'editorials importants, entre elles Joventut, però també Random House, Mondadori, Teide, Anaya, Cruïlla, Planeta. Treballa també amb diaris com La Vanguardia. La Vanguardia, pel seu treball, ha rebut nombrosos premis, entre ells el Laus de Bronze pel cartell de la Fira de Tàrrega 2010, el Premi Banco del Libro de Venezuela amb el seu llibre Kim, tres premis Junceda i el Premi Llibreter 2017, àlbum il·lustrat pel Banc Blau, publicat amb Babolinka. A la meva dreta, l'Elodie Bourgeois, editora en cap de l'editorial Joventut, neix a Barcelona en un ambient trilingüe, és filòloga, es llicencia a la Universitat de París, si dic alguna cosa que sigui incorrecta. Ha treballat en nombroses editorials abans del 2010 entrar a formar part de l'equip de l'editorial Joventut, on és la responsable del Departament d'Infantil i Juvenil, amb qui publica uns més de 60 títols l'any per a nens entre 0 i 12 anys. Visita regularment fires internacionals i va a la cacera una mica d'il·lustradors i d'autors, per tant ens podrà explicar moltes coses. I amb la Teresa Duran és difícil ser breu. Jo crec que necessitaríem tota la tarda. Jo només faig 1,50 m. Té una formació amplíssima i polifacètica. A nivell de formació, primer fa disseny gràfic, però com deu ser molt inquieta, continua i es llicencia en Filosofia i Ciències de l'Educació. El seu interès per la literatura infantil i juvenil la porta a escriure la tesi sobre els suports narratius dins la literatura infantil. Però no s'atura aquí, la Teresa no està tranquil·la i continua ampliant horitzons en filologia catalana i pedagogia. Amb tot això destaquen els seus treballs en el camp de la crítica literària, de la investigació i la recerca, la docència i sempre o majoritàriament al voltant de la literatura infantil i juvenil. Però també faig el llit i brous i caldos. I tot i que pot semblar impossible, també ha tingut temps per publicar més de 100 llibres, títols literaris com a autora, com a il·lustradora, a més de comissària, col·laboradora, guionista d'exposicions i professora titular de la Universitat de Barcelona. I em deixo alguna cosa. I traductora. Ja ho deia jo. Sí? Així és que vaig acabar disseny gràfic, vaig entrar a treballar a la ràdio de locutora, que és un lloc ideal per fer-hi disseny gràfic. O sigui, que té que veure la locució i el disseny gràfic. Vull dir que
tastolletes n'hi ha prou. Ja ho veieu que ho he intentat comprimir al màxim, però alguna cosa m'he deixat. Doncs bé, dit això, podem començar. Jo volia trencar el gel, encara que ja l'he trencat amb el micròfon i amb tot, amb una pregunta que us adreço a tots quatre i fins i tot al públic, si algú té ganes de respondre-la. Què us suggereix, així, amb la panxa, que us suggereix d'entrada el concepte creació artística per a infants? Qui vol atrevir-se? Vinga, Teresa. Crec que la creació artística, com que hi has afegit per infants, l'accent se'ns ha d'anar cap al destinatari. És a dir, hi ha molta creació artística en molts àmbits artístics, però en aquest cas, com que és per infants, doncs t'adreces a un receptor. I aquest receptor, jo diria que li has de desvetllar l'atenció. O sigui, perquè ell entengui que va per ell, li has de desvetllar l'atenció. I us ho posaré amb un exemple molt clar. Quan la Petarrufa de casa tenia 2 anys, li vaig d'un llibre que deia la prehistòria, no era de joventut i ja em perdonaràs, els habitants de la prehistòria o els homes de Cromanyó, no sé què. I a la portada es veia els cromanyons i un mamut lluny. I com que mai porto un sol llibre, vaig dir, quin vols que t'expliqui? I em diu, el de l'elefant. I jo, docta i burra, li vaig dir, no és un elefant, és un mamut. I ell em va dir, jo en diré elefant. Vaig trobar que mai ningú m'ha definit millor el que és la llibertat d'expressió. Vull dir, si això no és llibertat d'expressió, ni mai. Vam començar a explicar el llibre. El mamut sortia només en 2 planes, perquè el que importava eren els d'això, però quan vam arribar a les planes del mamut, jo pensant, com que ell en dirà elefant, jo diré, i llavors l'elefant, i ell es va venjar crudelment dient-me, es diu mamut, i les 2 planes. Això, que és tan anecdòtic i tan de petarrufos, em sembla important en tots els camps. És a dir, el destinatari ens importa, el destinatari cull o escull allò que l'atrau, perquè a totes les biblioteques ho saben, trien perquè algun estímul han rebut, li diuen com li diuen, és a dir, jo en diré elefant, encara que després corregeixin, i després ampliïn el seu camp, passant plana rere plana, veient el què i el com. Però la creació artística per infant, per mi, depèn d'aquest coaccionant per part de l'emissor que es dirigeix a un infant volgudament, vull dir, ho tria o passa tanta gana, perquè els que estudieu il·lustració sapigueu que heu de tenir assegurat un plat a taula per una altra banda, i que el destinatari també tria perquè se sent cridat per aquella imatge. No tots per la mateixa imatge, no tots pel mateix personatge. I això també és la llibertat d'expressió. I això em sembla com la pedra de toc. Algú vol afegir? Totalment d'acord. No, és que a més és això, tu tampoc saps la fórmula màgica a l'hora d'il·lustrar. Sí, va adreçat per nens, no? Perquè infants, la paraula infants, però no saps si funciona o no funciona. Llavors, tu has de ser honest amb tu mateix i treballar amb el que tu t'agradi. I llavors, no sé, si tu fiques de la teva part i gaudeixes, crec que això, finalment, el lector ho rep, crec. Funcionarà, no funcionarà, això no ho saps mai. En el teu cas et condiciona el fet que sigui per infants? Hi ha alguna cosa... No necessari. És a dir, tinc com 2 vessants a l'hora d'il·lustrar, no? Treballo per il·lustració,
per nens i juvenil, i després tinc tota aquesta àrea de premsa. Evidentment, diferenció a l'hora de plantejar el projecte, però sí que tiro més de mà, potser més conceptual, a l'hora de treballar amb il·lustració per premsa, i quan treballo il·lustració infantil juvenil, potser deixo sortir més aquesta vena meva, no, de l'Albert Petit, el deixo sortir una miqueta més, no? Perquè en definitiva sí que en altres portem el nostre nen interior que també el deixen sortir. I sí que me'n dono compte que a mesura que em faig gran aquest nen va sortint. Va sortint més. Va sortint més sovint. Això és fantàstic. Molt bé. Doncs anem a... Jo, per afegir alguna cosa al que ha dit la Teresa, que estic totalment d'acord amb que has de veure qui és el destinatari, però crec que els criteris han evolucionat molt aquests últims 20 anys i han canviat molt, i sobretot a Espanya, a Catalunya, que vull dir que la literatura infantil i juvenil ha fet un salt brutal. És la pregunta 3. Espera. M'he colat. Sí. A veure, però bàsicament és això, jo crec que a nivell de... Perdona. No. No. Ja t'he dit jo que era caòtic això. Bueno, pots acabar. No, sí. Per això que les fronteres del receptor, jo crec que ara ja no estan tan definides com podia ser fa 20-30 anys. Per i clar. Que la creació artística bueno, està molt difusa. Vull dir, hi ha il·lustracions, hi ha àlbums que es dirigeixen perfectament a adults, més que infants. Uh-huh. Hi ha editors... Àlbums infantils que van més adreçats a adults, vols dir? Cada vegada més. Sí. Cada uh-huh. vegada més els editors miren també als adults. Captar aquesta atenció que tu deies, no? També la volen captar. Clar, vull dir, hi ha molts il·lustradors, molts dissenyadors... És que no hi ha una llei. És a dir, qui impedeix a un infant que va pel carrer veure una valla publicitària? Res. Aquell anunci no va adreçat a un infant. Exacte. Vull dir, també me'n recordo, un anunci de desodorant masculí amb un tio estupendo, bueno, canyon, que l'anunci acabava just aquí. I el nen que anava amb mi va dir, ai, de què? Clar, vaig pensar, sap perfectament què li passa aquí baix, i aquest anunci que no va adreçat a ell l'ha cridat. És a dir, vivim en un món cada cop més ple d'imatges, però vessa d'imatges, i no hi ha ningú que digui, nen, tu no miris, jove de 12 anys mira, jove de 15 anys passa. Això ja no existeix. És a dir, la imatge és l'imatge tal com raja. Vull dir, a mi aquest senyor que surt per la porta sempre em fa gràcia, perquè sempre penso que li falta un tros de cama. O sigui, no sé si la cama dreta o l'esquerra és infinitament més llarga que l'altra. Sí. I allò de dir, pobre, va coix i ha de fugir. Vull dir, jo ja hi veig una història aquí. Però la imatge és així, no hi pots fer més. És quan tu conscientment, si vols fer un àlbum, penses o et coacciona l'editor, que és la segona part, de dir això va adreçat a nens, o et coacciona el text que t'han donat, que tu tries dins la gamma possible el registre, la tècnica, el color, etc. Tot això són opcions que tens davant. Jo penso que això que parlem de si és per nens, si és per joves, i hi ha moltes col·leccions que diuen és de 8 a 10, de 7 a 10. Això és una cosa molt moderna. La història, tant el teatre com la literatura, era per tothom. Aleshores, cadascú entén el que vol. Hi ha diferents nivells de lectura. Sí. Això és una cosa, jo trobo, molt moderna i que no acaba de funcionar, perquè, a més, cada nen és diferent. Jo, vaja, he vist amb els meus fills, n'hi ha un que s'ho llegia tot, i jo, de petita, a la biblioteca de casa m'ho llegia tot, i ningú em deia res, i era jo la que posava la frontera o no. Però això de compartimentar-ho tant, a mi em sembla molt poc, no ho trobo interessant.
I, a més, fa que el pensament sigui... Vull dir que tu mateix et facis allò de la censura de dir, ai, això com que és de 7 a 8, aquesta paraula no la puc dir. Sí, això és un tema... Jo trobo que no, que com les versions que es fan dels clàssics, que de vegades pot ser que estiguin bé, però jo em costen molt d'acceptar, perquè una persona que li interessa un clàssic val més que se'l llegeixi. Sí que n'hi ha de molt bones de versions, eh? Però fins a cert punt. I amb el teatre passa igual. Vull dir, tu pots portar una criatura al teatre, en un teatre per adults, i entendrà el que ell, el que pugui entendre. I llavors fer aquells teatrets per nens, de vegades que penses, oi, quina cosa més nyonya, vull dir, què és això? Que els tracten els nens com si fossin tontos, a mi això no m'agrada. Bueno, potser no és exactament el que estàvem dient. Sí, tot forma part, no? Jo crec que, com deia l'Elodie, el que sí que ha passat és que potser s'han ampliat aquests codis permesos, no? Que sí que hi havia una època on estava molt clar quin llenguatge d'adreçar als infants, i penso que això, aquests límits s'han ampliat i s'han desdibuixat totalment, i penso que en aquest sentit és positiu que no està tan definit. Doncs jo entraria al primer tema que m'agradaria tractar amb vosaltres, que són criteris generals en la creació artística per a infants, i li preguntaria a l'Elodie quins criteris segueixes a l'hora de triar un il·lustrador per un projecte concret, si hi ha alguns criteris bàsics o premisses. A veure, com a editora, bueno, tothom sap o s'imagina que cada editorial té la seva línia editorial que s'ha de seguir. Vull dir que clar, tu quan crees un catàleg has de seguir una línia editorial i no et pots desviar massa de la línia general. Jo, en el meu cas, tenia clar un catàleg de 80 anys aquí a l'Espaia, i no podia fer un salt radical de passar de lo clàssic a, de sobte, alguna cosa massa moderna. Llavors, bueno, com a editora fas això, no? Intentes, bueno, anar per un camí que no es desviï massa de la línia que tenies, i el que vam fer fa 10-15 anys és incorporar il·lustradors catalans i espanyols, perquè s'havia deixat una mica a banda. Vull dir, va estar la Conxita Cendrera com a editora, després hi va haver una altra editora que va fer molta traducció, i es va deixar una mica a banda tot el tema de creació amb il·lustradors nacionals o de fora, vull dir. I llavors aquí sí que vam intentar buscar il·lustradors que entressin dins de la nostra línia, que és llibres de qualitat, il·lustracions bueno, que siguin d'il·lustradors o reconeguts, o que tinguin tècniques o dissenys o concepció d'un llibre de qualitat. Això és el punt més important que valorem. Després els estils i tal poden ser molt diferents, perquè aquí tenim una exposició de llibres, i vull dir, no hi ha un estil molt definit. Simplement és aquest criteri de qualitat. Doncs aquí és on anem, aquesta pregunta. Què defineix la qualitat d'una il·lustració per a infants, en el cas, com a investigadora, com a especialista, com a autora, en el vostre cas també podeu respondre-la, quins criteris són clau a l'hora d'il·lustrar per a infants, que us doni a vosaltres la tranquil·litat que esteu fent una creació amb qualitat artística. No sé per on voleu començar. A veure, un criteri de qualitat objectiu és la qualitat de l'impressió. He vist veritables enrabiades quan un il·lustrador ha fet un original, sobretot quan els originals no eren digitals, enrabiat perquè el cian no és el cian i el groc no és el groc. Et diré una anècdota, quan pugui. Aquí els impressors hi juguen, i el control editorial i la prova d'impressió hi juga. Inclús hi juga traïdorament. Hi ha un llibre de joventut, que tu i jo havíem llegit quan érem joves, que és La Rosa i l'Anell, que el va il·lustrar el Dibori magníficament, i que, com que era un gran bibliòfil, és un bicolor, són plomes i un color groc ataronjat. I va voler que el registre de colors sortís de marge expressament perquè semblés un llibre antic.
És a dir, està fora de registre expressament per donar-li una pàtina, com que és una història medieval del rei Valoroso 24 i la fada, la fada Branca Negra i la bruixa Grufanuf, això li dona una pàtina. No conec cap il·lustrador d'ara que vulgui que les coses siguin fora de registre, però hi ha sigut. L'altra qüestió de qualitat. La qualitat és una cosa que també costa molt de definir. Però jo diria que quin avantatge té un llibre il·lustrat per infant respecte al món de l'imatge en què està immers. Ell té el control, el lector o la lectora tenen el control. La imatge, a la pantalla o allà on sigui, però sobretot a les pantalles que ara els inunden, no la podria, perquè són trapassers i ho saben fer, però no la pot aturar quan vol. Està tan imbuït que ha de seguir el ritme que li marca el muntatge audiovisual. En canvi, el llibre té un avantatge del qual es parla poc, que et pots aturar allà on vols i pots anar endavant i endarrere. És a dir, si t'has perdut un detall, si has vist que el llop estava a punt de menjar-se un porquet, però no saps d'on ha sortit el llop, tu gires pàgines enrere i, sí, i aquest porquet és el que duia la samarreta a ratlles. I vas verificant aquest anar endavant i endarrere, que no és que sigui impossible amb l'audiovisual, sinó que normalment l'ansietat del nen o del lector per saber com acabarà no li fa agafar el comandament i aturar la imatge. I en canvi amb el llibre té un control. Aquest és un control de la qualitat de la lectura que em sembla molt important, perquè en un llibre, quan un il·lustra, i no és el mateix una il·lustració que un treball d'il·lustració, en la seqüenciació de les 24 o 32 pàgines hi ha un encadenament en què tu no pots posar, sí que pots, però normalment no ho fas, imatges soltes. No és el mateix anar a veure la sala d'un museu, que trobaràs imatges soltes i també tens el comandament a distància perquè pots quedar mitja hora davant la Venus de Milo o de la Botticelli, però no tenen connexió les unes amb les altres, molt rarament en un museu. I és l'il·lustrador, maliciosament, qui sap quant d'espai li donarà aquell tros de text o aquella escena i com el passar full marcarà una seqüència important. I aquest, per mi, és un treball secret, ocult, que passa a l'estudi de l'il·lustrador o il·lustradora, que no acabem de veure però que hem de comprovar, perquè un àlbum és una narrativa visual seqüenciada. Definit així, que queda docte. Narrativa visual seqüenciada, Déu meu. Doncs aquest passatge d'una doble plana a l'altra no es veu, però hi és. I és això el que li donarà a la història la seva força. O la seva lentitud, o la seva dinàmica. El ritme, no? Per tant... Això que comentes està bé a l'hora d'il·lustrar, plantejar-ho al principi amb el que li comentem a l'storyboard. Perquè allà és quan veus, quan fas tota la seqüència com si fessis un còmic, no? Que fessis totes les vinyetes, per veure aquesta seqüència, si funciona o no funcioni. Si volem crear això de que podem tirar enrere, podem tirar endavant, ens podem aturar, amb això podem jugar amb ficar històries paral·leles que enriqueixen aquest text. I això, amb l'àlbum il·lustrat, crec que és una cosa... li dona molta qualitat, sí, que és el que parlàvem. Sí. Seria potser aquesta xispa o aquest misteri, no? Que es va desvetllant a poc a poc i que crea la necessitat de viatjar, no?
No, jo volia dir una, quan la Teresa ha parlat, primer ha parlat de la qualitat, de la impressió, i aleshores a mi m'ha vingut al cap un parell de coses que m'han passat a la llarga història de la il·lustració, i és que un cop em van posar un dibuix de cap per avall. Però de debò, eh? Perquè no el van entendre. No era aquesta editorial. No el van entendre. I jo, quan ho vaig veure, dic, no pot ser, no m'ho puc creure. Però allà hi és, el llibre hi és. I un altre cop em van deixar, amb un llibre d'aquests que són juvenils, que hi ha poques il·lustracions en blanc i negre, vaig posar una indicació amb llapis al costat i va sortir la indicació amb llapis. Ah, però això és fantàstic. També el tinc. Jo trobo interessant. No? És com si... Sí, el dia que sigui famós aquest llibre em pagaran molt, és com aquell segell mal fet, no? Però vull dir, bueno, això, no, només, en aquest cas només volia dir això, però quan fem una seqüència aprofitem, quan fem un llibre aprofitem per posar els detalls aquests que has de desenvolupar. Aquí hi ha un ocell que s'ho mira des d'aquí i després va traient més el cap, o un gat, o el que sigui, i això fa interessant. Fa interessant el llibre i fa, és el que li dona. I el que també fem els il·lustradors molt sovint, almenys jo ho he fet molt, és posar a les persones conegudes, surten, allà hi surt tothom. Llavors la persona, ningú ho sap, però tu sí que ho saps. I aleshores dius, mira, aquest és aquell. I surten els fills, surten els, bueno, tothom. I els mobles de casa, i les rajoles, bueno, això ho fem tots. I tant. Bueno, perquè, i és el bonic, clar, perquè és el que tens i és de tot d'aquí. I tant. És el que dèiem abans del paisatge mediterrani, de dibuixar, sí, el que tens a l'abast. I el que és teu, al final. I el teu. Al final il·lustres el que ets tu, no? El teu, jo crec que contra més on ets, és millor. Això és molt interessant. I també en una època que vaig fer uns dibuixos per la premsa, doncs també feia aquestes bromes de dir aquesta és una persona que en aquell moment era important o el que sigui, i fas la broma de fer-lo en allà. Sí. O amb un llibre, no sé, que vaig fer de les mil i una nits que vaig anar a Síria a dibuixar-lo, doncs hi havia en l'hotel, hi havia una persona a l'hostaler que era molt antipàtic i després hi havia un cambrer molt simpàtic. I nosaltres hi anàvem tota una colla de gent. I llavors ja vaig dibuixar un conte de les mil i una nits, que hi ha el bo i el dolent, vaig dibuixar l'hostaler i el cambrer. I esclar, ells no ho sabran mai, però... Després, nosaltres, quan ho veiem, dèiem, bueno, és divertit. Bueno, aquestes bromes que es fan. Ah, sí. Sí, que, bueno, que suposo que les fa tothom, no? Jo també les faig. Sí, veus? Sí. Doncs, tornant al tema de l'evolució del gènere que tu has encetat abans, com diries que ha evolucionat la creació de llibres? Ara sí. En termes, bueno, sobretot, a veure, bàsicament... de mercat, sobretot. El mercat, bueno, ha evolucionat d'una manera brutal. Vull dir, els últims 15 anys, en tot el que és literatura infantil i juvenil, a Espanya ha fet una explosió. Vull dir, podem parlar gairebé del boom dels il·lustradors espanyols, no? Vull dir... Concretament, hagut, Completament, no sé. sí, completament. Bueno, ja primer es pot veure per el nombre d'editorials que de sobte han sorgit. Com bolets. Com bolets. Vull dir, hem passat de ser, jo crec que érem potser unes 10 editorials. No, més. Més? 32. Vinga. 32? Sí? Tens les xifres? 32. Bueno, 32 a, quan som ara, més de 800, em sembla, a nivell infantil i juvenil. 800, has dit? Sí. Vull dir, realment tenim... Els llibreters són de planya. Sí, els pobres llibreters... i bibliotecaris. Ha sigut un boom perquè tenim molt bons il·lustradors. Autors és més difícil, s'ha de dir, però tenim molt bons il·lustradors a Espanya i Catalunya. Tan bons que ara se'n van fora, perquè, clar, a fora paguen molt millor que aquí. És que és un mal teixit, tenim mal teixit. Hi ha 12 escoles que emeten el títol professional d'il·lustració. Això vol dir uns 500 il·lustradors al carrer, com a mínim, cada any, que se sumen als de l'any passat, i els veterans. Mentrestant, no hi ha un teixit editorial capaç d'absorbir aquesta mà d'obra, si em perdoneu l'expressió... ni els escriptors ho tenen massa clar, perquè els escriptors són més estimulats per escriure novel·la que per escriure àlbum.
La narrativa d'un àlbum no és la normal, no és la mateixa d'una novel·la, s'escriu diferent. Es permeten unes llicències com l'aliteració, la repetició i tal, que amb narrativa no es permeten. Amb el vistes? Bueno, anatema, anatema. Per tant... I potser no hi ha una tradició tan forta com, com a, no, clar, és que si els anglesos, àlbum, els francesos, els americans, vull dir... Com a molt és una fulla i mitja, un dinar quatre i mig. Sí, com a molt, un dia que t'has passat de rosca. Clar, per un dinar quatre i mig no et pagaran els 500.000 que guanyes si guanyes el premi d'una novel·la. No, i és molt difícil escriure àlbum. Jo diria que gairebé és més difícil que escriure una novel·la. Jo diria que també, i em sap molt greu que les escoles d'il·lustració no hi facin cursos de redacció, perquè el que més es valora en un àlbum és quan és l'autor a l'hora del text i la il·lustració. Aquest binomi de jo sóc l'autoria de l'àlbum funciona molt bé. No sé per què les escoles d'il·lustració no hi ha un curs de narrativa albumística. Sí, sí. Aquesta paraula me l'he inventat, no la feu servir. Queda bé, queda bé. Però hi hauria de ser. Hi ha moltes escoles d'escriptura, però no les encaminen cap a l'àlbum il·lustrat, no, ni molt menys, sinó a la novel·la. Però va haver-hi una època, que és quan els anys 70, i així és quan es va començar a moure, quan vam fundar l'escola, l'APIC, l'Associació d'Il·lustradors, i quan el Congrés de Cultura Catalana, que el país que es va com renovar i sortíem del franquisme i tot això, molts autors van escriure llibres per nens. I això és molt interessant, perquè això també havia passat abans, als principis del segle XX, i així, esclar, amb la República també va passar. Jo tenia una petita llista perquè m'hi vaig fixar, de sobte dic, mira, sí, jo el primer llibre que vaig il·lustrar, que era l'any 67, ara explico batalletes perquè això fa molts anys, era del Josep Maria Espinàs. I parlava del síndrome de Down, perquè havia tingut la criatura que tenia síndrome de Down. Els germans petits de tothom. Sí, un llibre que jo començava tot just, que bueno, si el mires, és un llibre que no està... Bueno, això és per explicar una altra cosa, no. Però que el mires i no està gens ben dibuixat, perquè tots començàvem, perquè sortíem d'una dictadura, no hi havia res, i tots els referents que teníem d'abans... Bueno, jo els tenia perquè a casa hi havia una bona biblioteca, però els nens que llegien l'Azucena potser amb una mica de sort, o no. Jo a casa tenia bons llibres, però també era per sort, amb l'Opisso, i el Junceda, i el Llaveries, i el Serra Massana, i tots aquesta gent, i l'APA, i el Cornet, bueno, tota aquesta gent que havien sigut boníssims, però que la guerra ho va matar tot. Doncs això és el que anava a dir, que els escriptors que hi havia eren els Pinàs, el Candel, el Paco Candel, va ser el segon llibre que vaig escriure, il·lustrar, l'havia escrit ell. La Maria Aurèlia Campmany, també. La Maria Antònia Oliver, la Isabel Clara Simó, el Francesc Sales, la Carme Riera, el Manel Forcano, bueno, aquests són poetes, el Josep Vallverdú, l'Enric Larreula, el Miquel Martí Pol, també poeta, el Pau Joan Hernández, tots aquests feien llibres per nens. Bueno, jo n'havia il·lustrat i n'hi havia molts més, el Pep Albanell. Vull dir que sí que hi ha sigut això, però pel que sigui, que això sí que no ho sé, no ha continuat tant. I escriure't el teu propi llibre, jo n'he escrit un, que precisament me'l va publicar la Conxita aquí, la Conxita Sendrera, l'editora que hi havia en aquella època, que es deia El rellotge del meu barri. Que era, no sé, molt bonic, que jo aquí tinc. Ah, mira, és aquest d'aquí. No. Aquest, sí. Aquest d'aquí. Sí, sí, sí. Que és el de Gràcia, no? És sí. Gràcia, sí, aquí, sí, sí. Jo vaig anar a viure a Gràcia, perquè bueno, jo considero, bueno, en el meu cas, que la vida... I la feina han d'anar lligades. Bueno, en el meu cas hi ha anat completament. Vull dir que no és per un costat la vida i per l'altre la il·lustració, sinó que va tot lligat. Si vas a viure a Gràcia, veus coses diferents, tens una situació diferent, i bueno, vaig veure, bueno, és un llibre que està molt bé perquè passa molt al barri, i va ser molt bonic, i bueno, el Conxita me'l va publicar. Em sembla que només hi ha aquesta il·lustració. Això era per explicar tècniques diferents en els estudiants, i després els interessa, o si no, puc, bueno, quan surti. Molt bé. Tècniques. A nivell de llenguatge visual estàvem parlant de text.
Penseu que l'evolució de l'art contemporani ha pogut tenir algun impacte o alguna influència en aquesta diversitat estilística a la que estem ara sotmesos a nivell d'il·lustració, aquesta riquesa tan absoluta, o continuen sent dos mons molt allunyats? Què creieu? Jo crec, bueno, no sé, Albert, si estàs d'acord, però jo crec que és sobretot la circulació de la gent, les xarxes socials, etc. Vull dir, abans cada país tenia un estil molt definit. Vull dir, reconeixies un llibre japonès, reconeixies un llibre anglès i reconeixies un llibre francès, per dir alguna cosa. Ara és impossible, vull dir, amb la circulació d'idees, d'imatges, la gent que se'n va potser a viure a un altre país, les fires, etc. No sé, però potser m'equivoco, però ara és més difícil saber d'on ve un il·lustrador. És la globalització. Abans estava molt marcat. És la globalització. Sí, la globalització. I la digitalització. I la digitalització, també. Perquè a nivell de tècnica la digitalització uniformitza... També, sí. No l'estil, sinó... No, sobretot però... cromàticament sí. Es nota molt. No, allò de dir que el llibre està fet amb ordinador, aquest té encara una tècnica... manual. I el fet de que puguis també treballar ara, jo vull dir, treballar amb un il·lustrador mexicà és molt fàcil ara. Fa 20 anys era impossible, perquè havies d'enviar els originals, et perdien de camí, si volies corregir una cosa, l'havies de tornar a enviar. Havies d'assegurar-ho a la companyia. No, era terrible. Després l'editorial se'ls quedaven i no les tornaven. Oh, sí, no, vull dir, ara... No, i tu i jo segur que havíem fet originals amb el plom al davant i el color al darrere. I tant. Que per veure el color havies de fer. Aquí n'hi havia un, aquí n'hi havia un per explicar-ho. Després ho explicarem, si tenim temps. Doncs... com a art, és a dir, art i il·lustració. Sí que jo veig una diferència, és a dir, qui vulgui ser artista, com la Carme Soler, que es busqui un galerista, perquè serà un altre mercat. Un altre suport, també. Un altre suport i un altre mercat. Qui vol entrar en la reproducció de la seva imatge dins del món editorial, té el mercat editorial. Que se li obriran portes, que una editorial com Joventut pot vendre el teu llibre a Seul, a un editor... És molt difícil que vengui a un editor d'Albània o de Ghana. Cada cop més, D'Albània, d'Albània, potser sí. Albània ho hem aconseguit. Però no és tan fàcil trobar il·lustradors subsaharians. Això és un altre mercat. I, per tant, és allò que dèiem al començament, el destinatari. L'artista que vol fer treball d'art, normalment, tria una via introspectiva. Va afinant els seus objectius, les seves tècniques, les seves imatges, per trobar-se a si mateix i després mostrar-se a si mateix als altres. En canvi, en el cas de la il·lustració, sigui d'àlbum o no, la via és més extrovertida. T'adreces a una altra, és a dir, una cosa és una creació plàstica, o icònica, perquè no parlo d'escultura, ara, centrípeta o centrífuga. I aquesta és una diferenciació que, com que hi és a l'arrel, si tu em preguntes, influeix l'art contemporani en l'esdevenir de la il·lustració? Crec que no hi ha cap il·lustrador que no vagi a veure centres d'art contemporani. És molt tímid, potser ho farà, però hi té dret a fer-ho, no és que digui que ho han de fer. Però, en general, busquen i trien i van a veure i tot. Però després, segons la feina que fas, m'adreço als altres o em busco a mi mateix. Que no vull dir que fent il·lustració no t'estiguis buscant a tu mateix, però és un altre canal. És una altra finalitat. I al final, sona com a molt fort, però al final és un producte que tu vens a fora, és un producte. El tema de l'art jo ho separaria una mica,
perquè crec que és diferent, és el que deies tu, és més introspectiu i no té la finalitat de que narrativa, hi hagi un lector, sobretot, que hi hagi un lector. Llavors, no sé, evidentment ens influenciem amb tot, ens influenciem. Vull dir, jo, quan em comenta, però això és una altra pregunta. Sí, no? És la següent. Sí. Doncs això, que ens influenciem i, evidentment, doncs, al final surt, perquè és el que nosaltres veiem, el que nosaltres mengem, el que nosaltres vivim, no? Estèticament, és a dir, ens impregnem d'això i llavors això ho reflectim a la nostra feina. Doncs endavant. Jo em sembla que sí, que influeix una a l'altra, perquè l'il·lustrador també fa el seu camí. I encara que sigui per donar-ho als nens, també fas el teu, tota la teva evolució i la teva introspecció, però per un canal diferent. De vegades hi ha il·lustradors que troben la manera de fer i aquí es queden, però sí. Normalment no. Normalment hi ha un treball de recerca. I jo sí. Trobo que sí, que hi és això. Ho separaria, però hi ha un treball diferent. És que hi havia una imatge que parlaves dels referents, em sembla que és la U. Sí. Sí, és una que hi ha tres imatges. Sí, que hi ha tres imatges, Víctor. Una papallona vermella. Aquesta, aquesta, sí. Sí, sí, ens bueno, vols explicar una mica. Sí, bueno, em preguntava pel tema, pel referent. Sí. He buscat tres, evidentment de referents sempre en tens, però he buscat de tres segles diferents, és a dir, estem parlant del segle XIX, segle XX i contemporani, i he triat tres doncs, que m'interessen per diferents motius. El primer és un gravador japonès, diré ràpid el nom i en la boqueta petita, perquè no sé, Utagawa Kuniyoshi, no sé si ho pronuncio bé, però m'interessa molt, sobretot quan treballa el tema del paisatge i com treballa tot el cromatisme en les seves composicions. És molt interessant, a més, he mirat una mica la seva biografia i ell, des de petit, treballava amb el taller amb el seu pare, que tenia... Epa! Adéu! Ai, ai, ai. Em sentiu? Sí, sí, sí. Doncs treballàvem amb el taller amb el seu pare i era un taller de teixits, de tenyir la seda. I crec que això li va influenciar a l'hora de treballar les seves composicions i cromàticament. Al centre teniu, no sé si coneixeu, jo sóc un enamorat dels il·lustradors i il·lustradores dels anys 50, aquest és el Norman Rockwell, potser és un dels més coneguts. M'interessa sobretot com treballava el tema de l'escenografia i la composició sense paraules, és a dir, sense text. Tu amb aquesta imatge la pots mirar i veus que aquí ja hi ha una història, és a dir, aquesta història ens explica ja alguna cosa. I crec que és bonic, no? Que no, és a dir, sense tindre text, evidentment coneixem els llibres sense mots, no? Que la mateixa il·lustració ja ens explica, ja té una història. Doncs m'interessa molt. I per acabar, una autora contemporània, en aquest cas Joana Consejo, que és de Polònia, la vaig descobrir a Bolònia, el primer cop que vaig anar a Bolònia vaig descobrir una exposició i la veritat m'he enamorat de l'estil d'ella, sobretot aquest treball que té tan oníric i com treballa el tema del llapis. A mi la calidesa del llapis sempre m'ha agradat molt i sempre la deixo amb el meu treball. Bueno, doncs crec que són tres referents que sempre els tinc com molt en compte a l'hora d'il·lustrar. Està molt bé haver-los portat, perquè els referents en tenia de quan era petita, que no hi havia res més, el que dèiem abans. Hi havia un llibre que s'ha perdut també aquí, perquè és el Paraules que ha ballat, que no sé si el coneixeu, del doctor Hoffman, sí, que tot arreu del món hi és, sí. I aquí ja no hi és. Em sembla que l'han reeditat. I és un llibre, llàstima no haver portat les imatges, perquè és increïble, és un llibre preciós que un metge va fer per ensenyar per alemany, Hoffman, entre el tombant de segle, 19 i 20, per ensenyar educació als seus fills, i va ser superfamós. A casa el teníem en català, no sé si traduït pel carnet. I després, viatjant pel món, tinc una col·lecció de moltes llengües diferents, entre elles l'hebreu, també. I és un referent, també. I la Mercè Llimona el va tocar. La Mercè Llimona el va refer. Preciós. I després hi havia les il·lustracions, també, del Blaise Cendrars, del Petits contes negres pels infants dels blancs, que també el teníem i me l'explicaven. Hi havia unes il·lustracions, veus, llàstima haver-les portat. Sí, no les buscarem, acudit, això. Les buscarem. Sí, molt boniques, que després jo també he tingut la sort de redibuixar-lo, aquest llibre. Sí, fa pocs anys. Doncs, bueno, m'encanta. Passem a la pregunta o al tema 3, que és... Està tot lligat, eh? En realitat, doncs, si creiem que... Sí, una maionesa. Que aquests llibres il·lustrats realment tenen un impacte més visible a l'educació estètica, en el foment de la sensibilitat per l'art, per la cultura visual en general.
Teresa, com penses que influeix aquesta qualitat artística que tu deies en aquest foment? No? O sigui, sembla molt senzill, però igual que donem bona alimentació... Ara seré docta. Sigues docta. La paraula imaginació etimològicament ve d'imatge. Per tant, com més imatges, més potencial creatiu. Que aquestes siguin les mateixes per mi, per l'Eulàlia, per la Marta, per l'Elodie o per... No vol dir res, cadascú s'ha fet el seu imaginari a partir d'aquelles imatges que, com dèiem al començament, t'han cridat. I no se sap per què, a vegades te trau aquella imatge i no tens per què tampoc donar explicació. No, a més jo diria que va per fases, com la moda. És a dir, gairebé totes les nenes passen una fase de princesa i volen vestits llargs i tuls i brillis i no sé què. Després arribarà un moment que es passaran a la samarreta negra AC/DC. Clar, observar aquesta transició, dius, au, no és ben bé el mateix. I aniran buscant la seva imatge fins que elles mateixes generaran una imatge. Per tant, en aquestes imatges és on cerquem la nostra identitat? En part. La nostra identitat no depèn només de l'imatge, eh? Hi ha però el papa, la mama, el genis... Però també són imatges, també són, sí, sí. Hi ha molts afers, la classe social, el barri, el poble... El que... Vull dir... Ho paro aquí, altra, perquè jo tan docta tampoc, eh? Però que hi ha imatges que han fet el nostre imaginari, segur. I continuen fent, eh? Vas a veure una pel·lícula i segons com... Jo pensava que parlàvem d'imatges de llibres, també. Sí, parlàvem de llibres. Perquè jo una temporada vaig tenir una crisi que hi vaig dir, però què estàs fent? Estàs il·lustrant llibres i no, els llibres per nens no haurien de ser il·lustrats. Vaig tenir una temporada de molta crisi, perquè vaig pensar que els nens, quan els expliques allò a la nit, un conte, que no, jo procurava no ensenyar-los llibres, sinó explicar-los. I aleshores ells es fan la seva imatge al cap, i quan me l'explicaven a mi també me la feia jo la imatge. I aleshores, si tu t'imagines el bosc de la Caputxeta, de la teva manera, a la teva manera serà un bosc mediterrani, perquè jo no l'he vist mai com és un bosc, no ho sabia quan era petita com era, i no són mediterranis els boscos de la Caputxeta. Aleshores, em va agafar l'angúnia aquesta de dir, ostres, estàs dibuixant coses que val més que el nen s'imagini i que ho faci a la seva manera. Però després, clar, també hi havia de treballar i de menjar. I aleshores sí, va ser una crisi que va durar, però que m'anava fent voltes pel cap. Però també vaig veure que al final... El nen també veu, ara en aquest moment que hi ha tants llibres, veu diferents caputxetes vermelles i diferents boscos, ara sí. I bueno, quan el nen és petit, sí que li pots fer això de que s'ho imagini. Després, quan és gran, també pot triar el tipus de bosc o de casa o de llop que vol. En aquest sentit, a l'època aquesta que vas començar, quins creus que eren els valors estètics que prevalien en aquell moment? Bé, és el que deia, explicava les batalletes aquestes, de que era una època fosca, que no hi havia res, que si tenies la sort de tenir llibres a casa, tenies els teus referents, els que hem dit, aquests il·lustradors clàssics, que ja queda poca cosa seva, però si no, no tenies gran cosa. Vull dir, hi havia unes diferències culturals importants, molt més importants que ara. Perquè si en una casa hi havia llibres, hi havia cultura. Si venies d'una casa que no hi havia llibres, te l'havies de fer tu, però costava molt de trobar-ho, eh? Perquè a part que no n'hi havia tants... Bé, revisant una mica això, he estat mirant que sí, l'any 60 va començar a haver-hi, bueno, a part de joventut, que ja feia anys que hi era, sí. I que teníem els nostres llibres quan eren petites, eren de joventut. Jo recordo aquelles col·leccions verdes i grogues, que no sé ni com se deia, però que hi havia les Mujercites i els llibres d'aventures i tot. Vaig descobrir llibres que jo no sabia que eren de joventut, com El meravelloso país de los snerks, amb uns dibuixos meravellosos d'un tal Warren o alguna cosa així. Però aquestes eren les imatges que teníem. No teníem gran cosa més. Tant, jo parlo dels anys aquests terribles. Per tant, les editorials juguen un paper essencial en aquest... Dels anys foscos i terribles. Llavors hi havia el TVO, tot això que et deia, barrejat amb el TVO, el Pulgarcito... El Disney.
Bueno, el Disney a casa no hi entrava, arribar, potser, però suposo que sí, el Disney i les azucenes i les hazañas bèl·liques, que jo les anava a llegir a casa d'un amic, perquè a casa no les deixaven entrar, les hazañas bèl·liques, deien que eren massa violentes, i si ara veiessin el que tenim. Però sí, teníem aquestes imatges que després de seguida es van anar, en fi, van venir coses noves, perquè si no ens haurien quedat una mica... I el millor és que ho notàvem, que era nou. Clar, sí que ho notava. Jo crec que això els adolescents ho saben. Això és nou, per tant, això és meu. I no hi ha ningú que els hi digui és nou, et convé. No. Una mica pispes. I està molt bé que ho siguin, perquè... Si han de mirar els llibres de quan tu i jo érem xiques... Jo les he guardat, però no hi ha cap net ni cap fill que els hagi mirat. Els fills, algun encara, però els nets l'agafen i veuen que les pàgines, que esclar, grugueixen una mica. No, jo les bibliotecàries els volen, les bibliotecàries me'ls festegen. L'estètica, deies tu. Home, l'estètica ha canviat molt, vull dir, ara... Totalment. És molt més vibrant, clar, molt més... Són més colorits, són inputs, no?, el que diuen, d'això, això, la coberta t'ha de traure... Les tipografies, tot el disseny. Tot, i jo crec que tenen a l'abast tants estils diferents i tants llibres, vull dir, que, això, que és una sort, eh? Ah, bueno, jo, aquesta imatge m'agrada molt perquè aquí veiem tots... Bueno, l'intertextualitat, no? Una mica, que es veuen els personatges, el Babar, el Pomelo, el Dumbo i el Gil Bachelet, és molt juganer amb això. I sempre en els seus llibres hi ha referències a d'altres llibres o... Sí, aquí, o això és el David McKee. Sí. I jo personalment, com a editora, és veritat que m'agrada molt aquests llibres que són juganers i que no són només per a nens, sinó que també hi ha una altra capa pels adults. Interpel·len a... I jo crec que si a l'adult li agrada el llibre, això ho transmet també al nen i ho comunica, i jo crec que també és una manera de que els dos, tant l'adult com el nen, comparteixin una lectura i que s'ho passin bé els dos. No, el que s'ha salvat molt són els Tintins. Els Tintins sí que són de moltes generacions. No creguis, eh? No creguis, no agrada tant ara. Hi ha massa text, ja. I també la narrativa no agrada. A casa meva sí. Estem a l'època del WhatsApp. El Tintín no té mòbil. És un problema. No, però també és... L'Astèrix s'ha renovat i el Tintín no s'ha renovat. Bueno, a casa els han llegit, també. Jo no sé si tothom, però és un llibre que encara se salva, no? Tu dius que no? És l'únic reporter que conec que no l'ha trucat al cap de premsa dient aquest article era per ahir. Se'n va a la Quinta Forca i mai li vi suar per enviar el reportatge. Vull dir, no és un periodista ortodox. Ens ha agradat a tots, però no envia la corresponsabilitat. No, encara, doncs encara agrada, però és veritat que... També. Aquest sí que han salvat. L'Astèrix sí, perquè han anat renovant-lo. Sí. I és veritat que han incorporat com elements més moderns. No sé, tenies jo havia ficat altres, altres imatges de l'Elodie que... Això. Bueno, aquí hi ha un altre referent de la Dorothy, del Mago de Oz, al llibre de Vermell, de la Mariona Cabassa, que la Marta i la Mariona també han jugat molt, no? A mi m'agradaria que sortís tal, i vull dir, entre les dues, és veritat, bueno, i és un llibre, tota la sèrie, és molt maca perquè és això, han aconseguit no? que tots els sentits s'intervinguin dins de l'àlbum, vull dir, sentim la música del Danubi Blau, veiem la Dorothy, vull dir, hi ha moltes referències que poden agradar tant al nen, que potser ell no ho entendrà així de primeres, però l'adult sí que allà veu la segona capa. A mi em va sorprendre personalment que hi ha molts nens que no n'han sentit a parlar de la Dorothy, del Mago de Oz. També passa, realment. I més la Dorothy de la Judy Garland. Clar. Alerta, que va vestida de Judy Garland. Clar. Va vestida de Judy Garland. El llibre no ho diu. No, són platejades. Hi ha referents que no el llibre són platejades, les sabates. Sí. Pel brill i brill i les sabates platejades ho coneixerien. Sí. Estan enlluernades, les d'ara. Però... Les sabates vermelles ja estan vulgar. Tornaran.
Tot torna. Teníem alguna altra imatge? Aquesta, ah, sí, bueno, que... aquesta l'he ficat per, bueno, ensenyar que també, vull dir, no tot és sofisticació i grans il·lustradors, que a vegades amb, la, amb elements simples, com pot ser el collage o unes formes molt simples, pots fer un llibre, vull dir, quatre petites cantonades de no res és un dels nostres bestsellers de... a l'editorial. Estem ja a la quinzena o la sisena reimpressió i és un llibre que funciona superbé per tota, bueno, per edats infantils de 3, 4, 5 anys i vull dir, aquí vull dir, l'il·lustrador ha fet una feina excepcional, però vull dir que és, realment són en formes i quatre elements i ja està. Vull dir que la il·lustració pot ser això també i pots tenir un resultat fascinant. Jo crec que aquest és el punt complicat, com deia ell, recuperar aquest instint infantil, aquí aquesta senzillesa o simplicitat del joc d'un nen i en canvi doncs, com a adult tenim aquesta necessitat de voler ser potser massa intel·lectuals o massa sofisticats i ens estem allunyant precisament del que ells necessiten o del que ells demanden i per tant és molt lògic que... Aquí el missatge és molt clar i no hi ha res que clar, que entorbi a... realment segueix la narració i és molt visual. És visual, però és intel·lectual també, eh? No és un llibre fàcil. Sí, sí, sí. No. El missatge que vol fer passar és brutal. La manera de com enfoca el problema és a parlar de la integració. I és bueno, un quadradet que no pot entrar a la casa dels rodonets perquè és quadrat. I llavors busquen solucions, intenten canviar el quadrat, el pleguen, el dobleguen, no sé què, i no hi ha manera. I llavors... potser si li tallem les cantonades podrà entrar, no, que em farà mal, que em farà mal. I bueno, segueix així, van pensant solucions, i al final diuen, ah, potser si retallem l'entrada, aquesta és la solució, i podrà entrar al quadradet. I ja està, vull dir, els nens ho entenen superbé. Un spoiler, eh, ara? Perquè el comprin després. Doncs no sé quanta estona portem, però anem ja al final. Ho havia de preguntar, ho havia d'obrir aquest tema, el tema, evidentment, de les noves tecnologies i com es situa el llibre il·lustrat. Podem acabar aquí. Acabem aquí. Penso que és... No cal. No, jo penso que és important i que és curiós com en un moment on la intel·ligència artificial s'està fent servir per processos creatius, en canvi existeix un mercat tan viu, tan sa, tan ric de llibre il·lustrat. I bueno, començo per l'Albert. Què suposa com a creador per tu aquesta tecnologia de creació? Jo el que he aprofitat és amb el tema de que m'ajudi a avançar feina i a ser més resolutiu. Us he ficat un exemple, em sento ara una mica Paco Umbral, he venit a parlar de mi llibre. Aquest és el proper llibre que sortirà aquest mes amb Joventut i és un àlbum il·lustrat, aquesta vegada escrit i il·lustrat per mi, que feia 7 anys que no feia cap. El primer va ser el Banc Blau i aquest és el segon. És com el meu segon fill, estic com a il·lusionat. El que us ensenyo ara és una doble pàgina d'aquest llibre. Això que veieu ara és tot fet a mà, és analògic, però els avantatges que m'ha donat el treballar després és digital, si passeu la propera, el que he fet és treballar el llapis per una banda, la pintura per una altra, i després ho he juntat amb el Photoshop. Llavors, clar, el que em fa és que m'ajuda a que si m'equivoco a l'hora de pintar tot el llapis que jo el guardo, he de repetir tota la il·lustració. En canvi, si ho faig amb dues pàgines diferents, després ho ajunto i el que puc és retocar el color, en aquest cas, per exemple, és l'os i la nena van cap a la natura, doncs el color va cap a la dreta i cap a l'esquerra ens queda tot el que és la capa grisa i també jugo amb el tema de la simbologia dels colors. Si passeu pàgines, sisplau, són 4. En aquest cas, per exemple, aquí he jugat també amb seqüències, no? Aquesta doble pàgina sense paraules, per exemple. Això és el fet a mà. I si passes pàgina, sisplau, aquí he incorporat, clar, amb noves tècniques, utilitzant com aquesta cosa més fresca de fer-ho a mà, però clar, al final ho acabo acabant amb el Photoshop, però que el que vull és que la frescura aquesta que et dona el treball fet a mà que se conservi.
I ja per acabar, em sembla que hi ha un parell més d'il·lustracions. Aquesta, per exemple, sempre intentes donar el millor de tu, no? Però quan ja és un àlbum que el fas tot teu, doncs sempre intento aplicar noves tecnologies, noves tècniques que no havia utilitzat, com en aquest cas la cianotípia. La cianotípia la vaig fer a mà i després la vaig incorporar amb les altres capes. Clar, fer tota aquesta il·lustració tota analògica, vull dir, m'ha costat molt. Feina, sí. I ja per acabar, sempre sí que deixo un recurs, com per exemple aquesta doble pàgina, aquesta sí que és tota feta a mà, no? Perquè pots combinar una cosa amb l'altra. També és el tema aquest de treballar el ritme de gràfic, no? De la narrativa, no? Que algunes estan molt plenes de color i després per contrarrestar o per ajudar una mica a respirar, no? la pàgina, aquestes que respiren més en blanc, perquè per mi el blanc també és un element important a l'hora de composar la pàgina. Majoritàriament la feina és manual, com podem... Sí, amb tot he de dir que moltes vegades, per exemple, treballant amb La Vanguardia, per exemple, a vegades em truquen un divendres i em diuen pel dilluns una il·lustració. I clar, aquí està el problema, de que els il·lustradors estem 24 hores alerta i l'altre és això, que primer has de tindre la idea, llegir el text, que el text et surti una idea que tu t'hi sentis identificat, perquè crec que això és important, que quan a vegades t'arriba un text que no t'agrada, però has de menjar, per tant, te l'has de fer una mica teu. Trobar la idea, que la idea li agradi al director o directora d'art i després fer la il·lustració. Jo he tirat moltes vegades mà de digital. Per tant, en aquest sentit sí que és una eina útil. I tant. I a més ara, abans quan treballava molt més a casa i me tenia que quedar a casa, ara jo he estat de vacances, m'han trucat i amb l'iPad he fet il·lustracions des d'Itàlia. Menys engelat. Sí, sí. T'ho haig de preguntar. Com penses que les noves tecnologies poden afectar el mercat del llibre il·lustrat i quins són els reptes més propers? A veure, fins ara, clar, vam tenir fa 10 anys compte que l'e-book substituirà el llibre paper i etc. Per l'infantil no ha passat res, vull dir, no ha funcionat. L'e-book per un llibre infantil no té sentit. Tenim aquesta seguretat, entre cometes, que els editors infantils treballarem sempre amb allò físic. Clar. Sí. Vull dir, als bebès no li donaràs una tableta. Esperem. Per llegir. Fins ara sempre tindràs cartró o teixit o el que sigui. El que sí segurament ens trobarem és llibres escrits per intel·ligència artificial que no sabrem detectar. Clar, el problema dels autors que dèiem abans, pues ara fiques pues una nena que està al bosc i vol ser una fada i la intel·ligència artificial et fa en compte. Que no està tan malament, no està tan malament. Però falta alguna cosa. Jo he rebut textos que no eren tan bons. No, vull dir que ho retoques i més o menys tens un text que pots presentar a un editor. És com els estudiants que entreguen el treball. Vull dir, ni el professor ni l'editor en un moment no és fàcil de detectar si l'has fet tu, si l'ha fet la intel·ligència artificial. Tremendo, eh? Això serà un dels grans problemes i després la il·lustració també amb intel·ligència artificial que ens estem trobant molt amb aquest problema, vull dir, de cartells que anuncien el Festival d'Il·lustradores de tal, de Màlaga, i han fet el cartell amb intel·ligència artificial. I dius, no, ja està passant supermalament, vull dir, no, això no ho podeu fer. O il·lustracions que s'han fet amb intel·ligència artificial, que de vegades veu més això. Llavors, bueno, suposo que serà... Bueno, ens haurem... Sí, és un futur incert? Bueno, suposo que és com tot, que anirem una mica acostumant-nos i... I trobant l'equilibri. Sí, no sé. La Teresa vol dir alguna cosa, està aquí. Sí, sí, sí. Jo vull dir que el dia que s'implanti l'intel·ligència artificial i em faci els sofregits de casa i em faci el llit, jo seré molt feliç. Vull dir, no la temo per res. Vull dir, oi que vens de vacances? Tu i jo de vacances, tu, l'intel·ligència artificial que treballi. Vull dir, això xauxa és el paradís, vull dir, ho trobo genial. Dubto molt que faci sofregits l'intel·ligència artificial. Però un robot, sí. Un robot. El robot. Un robot sí que ho farà. Robot. Doncs
Encantada de la vida. I si és guapo com el... A geure, per favor, a geure. Doncs jo penso que per mi estem. Ara m'encantaria que el públic també plantegés preguntes que tingueu, que segur que hi ha coses que han sortit. Pregunteu alguna cosa. Sí, és el que comentava, que al final és un destinatari, és a dir, tu el que fas pot ser tot el creatiu que tu vulguis, però tu al final allò el que vols és publicar-lo. I evidentment jo vaig a una editorial i l'editorial el que vol és vendre. Per molt creatiu que tu siguis i per molt... És el que comentava abans l'Erodí, que cada editorial té un estil i té uns criteris a l'hora de publicar una cosa. Tu com a il·lustrador també has de mirar una mica el teu estil o el teu treball, mirar cap a quina creus tu que quina editorial pots encaixar una mica. Llavors sí que vas evidentment influenciat amb això. I és el que et comentava, moltes vegades jo he vist de la il·lustració, llavors moltes vegades estic treballant amb textos que realment no m'apassionen, però m'arriba això i el que sí que intento és això, fer-me el meu o buscar alguna part del text per poder-la treballar amb ganes i que al final això es veu amb el resultat final. Però has de ser conscient que és això, que és un producte, això. La sort que tenim és això, és que ara hi ha moltes editorials d'estils superdiferents i jo crec que a Espanya, amb una mica de sort, pots trobar el teu editor. Des de part de l'editor potser sí, però de la part nostra no tant. Bueno, jo, és que és, ja, una, ja, és una mica així, perquè de vegades tu vols, si no et fan un encàrrec, si ets tu que dius, mira, et poses d'acord amb un autor i fas un llibre. A mi m'ha passat fer un llibre molt bonic i que finalment no es pugui publicar. I això també és una llàstima, perquè llavors allà tu fas el que t'agrada realment amb un text que és bonic, perquè el text és molt important, però si no hi ha cap editorial que li interessi, i aleshores què passa? Que finalment dius, bueno, no ho faig més això, perquè és clar, em queda el calaix, un llibre molt bonic que no l'ha volgut ningú. I aleshores què fas? Has de buscar un editorial que et faci un encàrrec. I és així. O autoedició, no? També hi ha... Ah, no, però això ja no. No, perquè d'això no vius, de l'autoedició. I només faltaria que a sobre haguéssim de fer una autoedició i anar a vendre els llibres. Escolta, no, això no. Ja tenim prou feina. Això que ho faci l'intel·ligència artificial. Això mateix. Exacte. Montserrat. Gràcies per tot el que heu explicat, que ha estat molt interessant. Però m'he quedat, potser perquè és el principi, amb aquest exemple que has posat, Teresa, del mamut i de l'elefant. Llavors em reforça i doncs, em lliga amb una cosa que també ha dit l'Eulàlia, em lliga amb la sort que tenim els adults o els que fem d'avis o d'àvies o hem estat mestres, de fer de mediadors. I és la teva resposta va ser meravellosa. Depèn com hagués sigut la teva resposta, potser el nen hagués perdut aquest interès d'identificar i de reconèixer amb els seus propis referents aquella imatge que se li proposava. Per tant, llavors amb això em lliga amb el que deia l'Eulàlia, aquella petita crisi, que per sort va ser petita i has pogut seguir il·lustrant, de dir, uau, no em sento bé perquè els estic fent jo el meu imaginari, però ràpidament has dit, oh no, perquè n'hi ha molts d'estils de llops, molts d'estils, per tant, potser el que hem de proposar als editorials i tots els que us hi dediqueu, o nosaltres com a usuaris, d'oferir als infants moltes possibilitats d'imatges, molts llops, si és que s'han de posar llops encara, perquè potser ja no s'han de posar llops, i donar-los aquesta llibertat que ells puguin reconèixer, identificar i expressar-ho amb el seu propi llenguatge, amb els seus propis referents, i a partir d'aquí doncs, seguir aquest fil de l'interès de l'infant. Vinga, gràcies. Amb això seré prudent. A veure, els nens han d'enriquir, o sigui, tu no pots deixar que els nens... Espera'm, A veure, hi ha una cosa que m'agrada molt dels nens, que és el joc simbòlic, que és quan ells juguen
jo seré el policia, tu seràs una guineu, i ara no sé què, i van enfilant, amb un ritme molt ràpid. O sigui, diria que gairebé tots els escriptors hauríem de passar 3 hores la setmana en un parc públic i veure com es reparteixen el joc i com ho fan. Però aquest joc s'acaba perquè volen una cosa que hi pugin de peu. O sigui, amb aquesta mateixa patarrufada de casa, jo que tinc fama d'explicar contes, i avui us n'he deixat anar uns quants, els hi explico contes, de viva veu, com l'Eulàlia, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Va saltar el patarrufo als 5 anys i em va dir: sí que m'ha agradat, però ara en vull un de debò. Va anar disparat a la llibreria i va portar un llibre. A mi que un de debò fos en paper, em va sobtar allò de dir: creuen que la matèria és la matèria, que allò que estàs, que a la paraula se la lleva el viento, i que allò que està escrit és més de debò que allò que jo xerro. El que jo xerro sovint són mentides, vull dir, no hi ha problema. Potser és la imatge. Vull dir, he de ser i la materialitat. Em preocupa més, per exemple, un tic del món editorial infantil. Un tic. Els llibres que adrecem als infants, la majoria, aquestes 800 editorials, que aviat hi haurà més editorials que lectors, i no sé la cosa com acabarà, i es pot escriure una distopia al respecte, passen en una eterna primavera. Reconeixem que un llibre és de nanos perquè aquests verds saturats, aquests taronges triomfals, aquests grocs no sé què, allò dir. I què passa a la nit? En aquest aspecte, el John Classen és fantàstic, perquè els fa fosquíssims. I tant. Però no pot ser que els nens es pensin que les històries passen amb eternes primaveres. O sigui, he vist tantes caputxetes que sembla que estiguin al parc, en comptes d'estar al bosc, i que el llop és de peluix i no és una bèstia ferotge, que dius, han de passar por, han de conèixer la por. No pot ser que siguem tan mediterranis, tant, que neguem els colors de l'hivern. El mar no sempre és blau. El cel no sempre, a Barcelona molt poques vegades, és blau. Vull dir, coses d'aquestes que dius, d'acord que la història pot ser simpàtica, amable, tant se val, però no pot ser que l'impressió o que la cultura visual infantil, com que són tan bufons, doncs fem llibres moníssims i bufoníssims. Vull dir, últimament estic controlant molt la gamma de color del llibre infantil, perquè em sembla que no documentem prou bé que un infant també té angoixes, que hi ha contes en què hi ha angoixes, per exemple, m'agrada molt aquest, perquè la nena està envoltada de fosc. O sigui, tot el pèl, a part d'això, ha de tenir una calor horrorosa. Però... I la feinada per deu fer el pèl. Deu ser l'hivern, això. Vull dir, no és conte per aquest final d'estiu, perquè, noi... D'estiu o... Deixem-ho córrer. És que ja m'he desviat, és que soc massa pallassa. Però... hi ha coses d'aquestes que dius, el color, el que és del color, el negre, el que és del negre, a la tapa dura, el que és de tapa dura, perquè no hi ha ni un sol llibre assequible per les escoles amb tapa tova. Jo et puc contestar totes les preguntes, Teresa, perquè estic en el sector editorial i et puc contestar tot. Els llibres negres o massa foscos... no es venen. El comercial et dirà, no es ven. La llibretera et dirà, no es ven. I els pares diran, ai, no, és massa trist. I ho tinc comprovat, perquè jo he fet com tu, cromàticament he mirat vendes de llibres i et puc dir que els que són massa foscos, llops que siguin una mica massa ferotjos, etc., són els que venen menys.
La venda però vull de dir, llibres, no són els nens, els que trien. Puc reconèixer, puc dir-te que sí. No, però és però trist. No tot però... reposa sobre el sector privat. Tenim unes biblioteques en aquest país que són una meravella. Hi ha un equip de bibliotecàries en aquest país que ja voldrien molts països tenir aquest equip. La biblioteca pública existeix. No cal que omplis casa teva de llibres fúnebres, però cal que la biblioteca hi pugui tenir accés. Sí, exacte, sí. Cal que no calgui vendre els cars, que se'n pugui fer una edició amb rústega. Es fa a Anglaterra, es fa a Alemanya i es fa a Seul. Vull dir, la tapa tova amb el mateix llibre pot ser-hi, perquè hi ha hagut de fer maletes pedagògiques que pesen un quintar. Yeah, però això igual et diran les biblioteques. Allò no hi ha qui transporti, yeah, perquè són 300 llibres amb tapa dura, i jo continuo fent 1,50 m, impossible. Vull dir, coses d'aquestes que dius, posem seny, al sector privat el que pertany al sector privat, a la creació el que pertany a la creació, i a la inserció social el que pertany a l'inserció social. Vull dir, amb això ara faria via i no la vull fer. Podem fer una segona taula rodona. Jo estic totalment d'acord amb tu, eh? Després hem de batallar. Hem de batallar amb bibliotecaris, llibreters, perquè els bibliotecaris, no, la tapa tova, saps, vaia, no sé què, hem de tornar a comprar, el llibreter et diu no, perquè tal, et retornen els llibres, els espaiats... Hi ha una cosa que es diu Generalitat de Catalunya, que és un nom bueno, molt gran, ara escriurem que té un departament de cultura... I que li dius, a veure, amb dades, jo ho he intentat dues vegades, no me n'he sortit, perquè va haver un moment que vaig dir, i quan fareu alguna cosa per a la literatura infantil? I em van contestar, és que la literatura infantil té tan poc text que no pot arribar a ser literatura, i com que sóc llenguda de mena, li vaig dir, una IQ té molt poc text i se'l considera literatura, i un sonet té 14 línies i se'l considera literatura. No ho va fer, per això no va fer cap esforç. Però hi ha coses que has de dir, no, com a ciutadana, i l'Eulàlia ho ha fet diverses vegades, hi ha la responsabilitat de dir, nois, és un país, estem integrant gent de totes les llengües. On trobes a Barcelona una llibreria en què puguis comprar llibres senzills en xinès, en àrab, en cirílic? Ni una. Ni a la biblioteca pública. Aquesta gent que ha vingut d'Ucraïna o que venen, que ens vindran ara d'altres també conflictes, les seves mares no són analfabetes, però no poden tenir el plaer de llegir a la nit un conte al seu fill, perquè a la biblioteca pública no troben cap text de conte popular en xinès o en àrab o en cirílic. No és just. Han de passar per illetrades davant d'uns nens que alfabetitzem amb l'alfabet llatí. No és just. No és just. També han d'anar al metge esperant que el petit tradueixi el doctor que els ovaris li fan mal. El nen fa de traductor. Vull dir, a part d'aquesta, la màgia de l'àlbum, hi ha la realitat de la lectura, la realitat d'uns infants que tenen dret a veure món. Ara he passat, perdoneu. No ho faré més. Sí, tant. Bueno, farem llibres sense text, no? No, que aleshores diran que no és literatura si no hi ha ni una lletra. Només faltaria això. També és molt difícil de vendre llibres sense text. Bueno, pues, potser sí, tancarem aquí. Perquè... Una cosa. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres per la paciència i a per Enric. Molt bé. Gràcies.